La veritat que per a mi, tant el que és en conjunt de tot, m'ha anat molt bé. Molt. Jo estava molt enfonsada, estava molt malament i a mi, jo crec que això va ser la meva salvació en aquell moment perquè ja estava tocant molt fondo, la veritat. Però aquí ens van ensenyar a ser positius, a mirar cap endavant, a quan tens una mica de baixón de dir no, jo puc, a estimar-te tu mateix. I llavors quan tu t'estimes i segueixes estimant els teus i estan pels teus, però estàs per tu, que és el que ens van ensenyar, doncs llavors això et fa que tu vagis superant totes aquestes coses. La fibromiàlgia és una malaltia que està reconeguda per l'Organització Mundial de la Salut des de l'any 1992. Es defineix com un trastorn en la sensació del dolor, un dolor a tot el cos que es concreta en les parts toves, com ara els lligaments. Una malaltia que ve lligada amb d'altres símptomes, com ara problemes estomacals o problemes de la son. Afecta majoritàriament a dones d'entre 40 i 60 anys, i a Catalunya al voltant del 5% de les dones la pateixen, tot i que encara sigui una malaltia plena d'estigmes. L'Hospital Universitari Joan XXIII de Tarragona ha desenvolupat un tractament multidisciplinar per a pacients afectades per fibromiàlgia, un programa per demostrar que un tractament no només farmacològic és més eficaç que un convencional. Bé, nosaltres el que hem fet és un programa amb el que hem volgut demostrar que la intervenció multidisciplinar a malaltes amb fibromiàlgia té més eficàcia que el tractament farmacològic convencional. Hem volgut seleccionar i distribuir a l'atzar els malalts entre aquells que rebien el tractament farmacològic i aquells altres malalts que rebien un tractament multidisciplinar, que consistia en tractament farmacològic, fisioteràpia amb exercicis en sec i dins de l'aigua i un tractament d'intervenció psicològica cognitiu-conductual, així com una part d'educació. Els avaluadors eren persones que desconeixien quin tipus de tractament havia seguit, si havia fet el multidisciplinar o el control. Els resultats que hem obtingut són francament interessants, és a dir, hem pogut demostrar que efectivament aquest tipus d'intervenció és molt més efectiva que el que seria el tractament mèdic convencional. I amb un cost, pensem, si mirem l'eficiència del tractament, doncs molt considerable, molt adequat. Les participants han agraït als professionals de l'Hospital Joan XXIII el seu suport i han animat a la resta de persones que la pateixen a participar en un programa similar i a veure amb optimisme el dia a dia a través de la fibromiàlgia. Jo creia que la fibromiàlgia era droperia, era una cosa de persones que no tenien ganes de treballar o que no... I jo he treballat tota la vida fins que vaig caure malalta, vull dir, i mai jo no sabia el que era no poder agafar una cosa, que se'm caigués de les mans, vull dir, de dir vull fer un vidre, no el puc acabar de fer, o vull treure la pols i fas una mica i ja estàs esgotada, et comença a fer mal tot i t'has de seure. Abans no, abans m'ho passava molt malament, ara no, faig això, que no puc, me sento 5 minuts, puc un altre cop, m'activo.